El vídeo que es reprodueix a continuació es tracta d'una cinta informativa sobre l'espai natural del Delta de l'Ebre. La veu narradora és el fil conductor que ens explica de quina manera aquest parc natural forma part de la iniciativa Xarxa Natura 2000. La narració està acompanyada d'un seguit d'imatges i vídeos que il·lustren el relat. Aquestes imatges seran audiodescrites, modificant el temps original de la peça per tal de poder oferir una millor claredat de la informació. Sobre una imatge d'un mirador del Delta de l'Ebre, al capvespre, apareix el títol animat Xarxa Natura 2000, Delta de l'Ebre, projecte XN2000, naturalment accessible. Els espais naturals de la Xarxa Natura 2000 al Delta de l'Ebre. Hi ha més de 27.000 espais naturals a Europa que formen la Xarxa Natura 2000. Amb una superfície de més d'un milió de quilòmetres quadrats d'un elevat valor ecològic, que abasta més del 18% de la superfície terrestre i més del 8% del seu territori marí. Un seguit d'imatges exemplifiquen part de la Xarxa Natura 2000. Una llacuna del Delta, un riu que creua una zona boscosa, dos dofins a la superfície marina, una platja i un llac a la part alta d'unes muntanyes. A casa nostra, amb una situació privilegiada quant a latitud i un rang altitudinal que va del nivell del mar a cims de 3.000 metres d'altitud, integren la Xarxa Natura 2000 una àmplia varietat d'ecosistemes. Els espais Natura 2000 ocupen prop d'un 30% de l'àmbit terrestre i prop d'un 10% del marí del territori català. El Delta de l'Ebre, el Parc Natural del Delta de l'Ebre, ocupa una superfície de 7.736 hectàrees, que inclouen 4.936 hectàrees d'espais Natura 2000 en l'àmbit terrestre i en l'àmbit marí 35.647 hectàrees. Els municipis que formen part del Delta són l'Ampolla, Delta de l'Ebre, Amposta, Sant Jaume d'Enveja i la Ràpita. El Delta acull una gran varietat d'ecosistemes repartits per tota la superfície del taica, des del riu fins a la platja. Delta de l'Ebre. El Delta de l'Ebre està situat a la desembocadura del riu Ebre, el riu més cabalós de la península Ibèrica. Desembocadura del riu Ebre amb la divisió de braços de sorra que es separen i es tornen a juntar, creant canals i basses d'aigua fins a arribar al mar. I altres espais del Delta, com ara cultius d'arròs o zones del riu de grans dimensions. La superfície total del Delta és de 320 quilòmetres quadrats, dels quals prop de 210 quilòmetres quadrats estan dedicats al cultiu d'arròs. El Delta s'ha format per l'acumulació de sediments que el riu ha anat arrossegant al llarg del temps fins al mar. Durant segles, el Delta va ser un lloc insalubre i poc habitat, només ocupat de forma temporal pels pastors que portaven els seus ramats durant els mesos d'hivern fugint de la neu de les muntanyes, els saliners que venien a recollir la sal que s'obtenia a partir de l'evaporació de l'aigua de mar, o els caçadors, pescadors i recol·lectors de salicòrnia. El fet que el Delta fos una zona humida feia que hi prosperessin moltes malalties. A més, les constants riuades el feien canviar constantment. Tot això va comportar que no hi hagués assentaments de població fixos. Un altre motiu que va contribuir al seu baix poblament van ser els atacs pirates constants que rebia la costa catalana. A causa de la seva localització, hi ha una elevada salinitat de les terres, fent que sigui pràcticament impossible cultivar res que no sigui l'arròs, fora dels marges del riu. L'aigua dolça necessària per al cultiu de l'arròs fa que aquesta sal baixi i pugui quedar una franja de terra dolça on arrela la planta de l'arròs. Però aquests conreus no s'inicien fins a la construcció dels canals, al 1860 al marge dret i fins al 1912 al marge esquerre. Això va comportar un canvi i el Delta va passar de ser un lloc erm i salat a un lloc fèrtil i dolç. Amb la creació dels assentaments humans fixos, cada cop més abundants, hi va haver una transformació ràpida dels ecosistemes, deixant pas als camps d'arròs. Grans extensions de terres inundades, delimitades per estrets camins. També va haver-hi un canvi en les llacunes, que van passar de 28
ha buit en l'actualitat. Es van transformar els ullals, d'on surten aigües subterrànies, transformant-se en zones canalitzades per on circula aquesta aigua. D'aquesta manera, el delta actual és el resultat de la transformació d'espais naturals a espais creats pels seus habitants. Podem diferenciar diversos ambients. Ullals són surgències d'aigües subterrànies procedents de les muntanyes pròximes com Montsià, els Ports i la Serra de Cardó. Petites basses d'aigua envoltades de vegetació. Riu i bosc de ribera. És l'eix vertebrador del delta, dividint-lo en dos hemideltes. El bosc de la ribera que acompanya el riu es troba força alterat per les transformacions que ha sofert al llarg del temps. Riu flanquejat per canyes altes i camins de terra que creuen el bosc. Arrossars, canals i camins. Hi ha prop de 21.000 hectàrees d'arrossars i han suposat un canvi per a la biodiversitat, ja que moltes espècies s'han adaptat a viure en els mateixos. El cicle de l'arròs comença a la primavera amb la inundació dels camps i això fa que moltes espècies es beneficien de l'aigua dolça fresca i carregada de nutrients que arriba. Diferents espècies d'aus s'alimenten dins de l'aigua. Llacunes. En l'actualitat trobem 8 repartides pel delta, totes pròximes al mar. L'origen de les llacunes és una conseqüència directa de la mateixa dinàmica evolutiva del delta. Algunes basses es van formar per l'aïllament de grans masses d'aigua marina, progressivament encerclades per barres i cordons d'arena, com és el cas del Canal Vell, els Calaixos de Buda, l'Alfacada, la Tancada i l'Encanyissada. D'altres s'originaren per l'acció dels gorgs del riu, que era el lloc cap a on drenava l'aigua dels desbordaments en el seu camí cap al mar. Les olles i la platjola en són els exemples més clars. El garxal es crea per l'últim canvi físic de desembocadura que ha patit l'Ebre. Maresmes i matollars salabrosos. Són les franges d'erms que queden entre les platges i els arrossars sobre els sòls salins d'humitat variable. Són el refugi de moltes espècies de fauna, tant ocells com rèptils i insectes. Dos petits ocells en una terra semidesèrtica i tres ous posats sobre unes herbes seques envoltats de salicòmies. Platges i sorrals. Totes les platges estan protegides. En algunes es poden trobar dunes, tant les fixes recobertes de vegetació típica dels ambients salins com les dunes mòbils que es van movent per l'acció del vent. Badies i mar obert. La Mar de l'Ebre és molt rica, ja que es nodreix de l'aigua i els nutrients que arrossega el riu. A les badies, gràcies a la seva poca profunditat, és on hi ha una gran varietat d'invertebrats bivalves, entre els quals en destaquen les nacres. Sobre una imatge del centre de visitants del CEO Everlife emergeix el text: aquest vídeo s'ha elaborat en el marc del projecte XN2000 Naturalment Accessible. Ha comptat amb el suport i el finançament del Departament d'Acció Climàtica, Agent Rural i Alimentació, Generalitat de Catalunya.